Hola, què tal? Molt bona tarda. L'ampliació d'una rampa millora l'accessibilitat al barri de Can Boada. Els 20 metres construïts ara se sumen als 215 ja existents i connecten el carrer del Teide amb el casal de gent gran de la zona. Aquest matí l'alcalde ha visitat les obres que han costat 8.600 euros. Us ho mostrem de seguida abans altres titulars d'avui dimarts. Segueix la lluita de moltes associacions de veïns de Rubí contra l'abocador de Can Carreres. Han anunciat que a partir d'ara els camions de més de 12 metres ja no podran circular per la principal via per arribar-hi. Un estudi relaciona l'alimentació de les orenetes i d'altres ocells urbans amb la contaminació atmosfèrica. El Centre Excursionista col·labora en aquest projecte, on també hi participen 200 municipis més de Catalunya. La pel·lícula La plaga de Neus Ballús inicia demà al Cinema Catalunya el cicle DA. La iniciativa té caràcter mensual i portarà 8 produccions del cinema d'autor internacional contemporani inèdit a Terrassa. Terrassa continua treballant per fer la ciutat més accessible. L'Ajuntament acaba d'ampliar una rampa a Can Boada que permet millorar l'enllaç entre els carrers Teide i Príncep de Viana, on està ubicat el casal de gent gran del barri. De 215 a 235 metres lineals, s'han construït 20 metres de rampa que enllacen el carrer de Teide amb una de les rampes existents i que permet millorar l'accessibilitat a la zona, especialment al casal de gent gran ubicat al carrer del Príncep de Viana. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, ha visitat les obres de perllongament de la rampa del Talús de la Pineda, que acaben de finalitzar. Per a Ballar, aquest és un exemple de l'aposta de la ciutat per l'accessibilitat, per fer que tots els barris progressin per igual, i remet a la ciutadania a adreçar les seves queixes o suggeriments sobre aquesta matèria a la nova oficina tècnica per a la promoció de l'accessibilitat. Unes obres que han sigut molt demanades pels veïns, que s'han treballat en el marc d'aquest pacte, i a més també fa pocs dies hem obert aquesta oficina tècnica per l'accessibilitat, que qualsevol persona, qualsevol ciutadà, qualsevol entitat pot anar allà i pot reclamar les millores en els temes d'accessibilitat que facin falta, perquè aquesta és una prioritat molt clara que tenim ara mateix. En aquest sentit, i dins també del Pacte per l'Accessibilitat, Terrassa vol eliminar les barreres arquitectòniques de tots els edificis públics a mesura que hi hagi disponibilitat de recursos. A Can Boada del Pi també s'està executant una altra rampa que millora els accessos i els itineraris pel barri. En principi, els treballs haurien d'haver acabat a l'agost, però sota el terreny es va trobar una claveguera antiga que es va haver d'anul·lar. Finalment, les feines es van enllestir a finals de setembre. Porque es una eliminación de una gran barrera arquitectónica muy antigua y simplemente ninguna sola queja. O sea, el pedido que se alargó no fue ningún problema, fue muy breve. També s'ha enllumenat l'espai. L'obra es va adjudicar a l'empresa Infraestructures, Obres i Serveis per un import d'uns 8.600 euros. Marxem ara fins a Rubí, on diverses associacions veïnals continuen lluitant contra el grup TMA, empresa que s'encarrega de l'abocador de Can Carreres. Els veïns asseguren que s'infringeix la normativa i s'aboquen residus no permesos. L'Ajuntament de Rubí també ho ha denunciat i exigeix el seu tancament. De moment, la darrera mesura de pressió és la prohibició de circular pel camí d'Ullastrell els camions de més de 12 metres. Segueix la lluita de diverses associacions de veïns de Rubí contra l'abocador de Can Carreres. Aquest dilluns, la plataforma que les agrupa ha anunciat que a partir d'ara els camions de més de 12 metres ja no podran circular pel camí d'Ullastrell, la principal via que porta l'abocador. La decisió s'ha consensuat amb l'Ajuntament de Rubí pel perill que suposa la circulació d'aquests vehicles en una zona on també hi ha trànsit escolar. A partir d'ara, els camions de més de 12 metres no podran passar pel camí d'Ullastrell pel seu perill que hi ha, pensant que hi ha moltes vivendes allà en aquella zona, i a part de les vivendes tenim dos col·legis, hi ha un institut i un altre col·legi allà. L'abocador de Can Carreres, situat a l'oest del municipi, està gairebé al límit. Li queden 6 mesos de vida, però l'empresa que el gestiona, el grup TMA, està en negociacions amb la Generalitat per allargar-li 5 anys més. D'altra banda, la mateixa empresa està preparant l'abocador que ha de substituir el de Can Carreres. També a Rubí, és el de Can Balasc, prop de l'urbanització de Can Campanyà. El proper 9 de novembre hi ha convocat una marxa per demanar que el projecte s'aturi. No l'han retirat. Per tant, nosaltres, la nostra lluita és que aquest projecte, aquest pla especial, es retiri.
Vull dir, no hem baixat les armes, nosaltres volem que aquest projecte es retiri, que aquest forat que estan, no volem ni que sigui ni un preabocador ni un abocador, i que el de Can Carreres es tanqui. La plataforma Rubi sense abocadors ha denunciat al grup TMA diverses vegades per infringir la normativa i abocar-hi residus no permesos. Fa unes setmanes l'Ajuntament va exigir el tancament de Can Carreres després que s'hi detectessin residus sanitaris. Els veïns es queixen de males olors, trànsit permanent de camions prop de les escoles i emissions de fins a 122 gasos nocius per la salut. La plataforma Rubi sense abocadors es queixa que al municipi arriben residus d'arreu de l'Estat i que a la ciutat ja hi ha 3 abocadors clausurats. Els Mossos d'Esquadra han desmantellat un grup criminal que robava productes de telefonia mòbil a la província de Barcelona. S'han detingut 6 persones, 5 de les quals han ingressat a presó. Els detinguts havien comès robatoris a una desena d'establiments del Vallès Occidental, 2 dels quals a Terrassa. Els efectes recuperats han permès tancar 71 denúncies que suposen la resolució de 90 fets delictius. Malgrat tot, no es descarta la resolució de més fets, donat que la investigació es manté oberta. En tots els casos, la forma de procedir dels delinqüents era molt similar. S'organitzaven en un grup de 3 a 5 persones que anaven encaputxades i que es dividien les tasques. Usaven per desplaçar-se un vehicle robat que abandonaven un cop acabada la feina i accedien a l'establiment rebentant els accessos amb una pedra o un bloc de formigó molt pesant. Els detinguts tenen entre 21 i 35 anys i són veïns de l'Hospitalet de Llobregat. També s'han detingut les 2 persones que es dedicaven a la venda dels mòbils robats. La plaça de Torre del Palau ha acollit aquest dissabte a la tarda la 7a edició del concurs de paletes. 3 anys després de no fer-se, el Gremi de la Construcció del Vallès ha recuperat aquest certamen. La parella de paletes de Rubí, formada pels germans Juan i Fernando Morillo, es van endur el primer premi d'entre les 7 parelles que van prendre part en el concurs. Els concursants havien de reproduir a petita escala la pròpia Torre del Palau. El jurat estava format per representants de la SACOT, del Col·legi d'Aparelladors, del Col·legi d'Arquitectes, del Gremi de la Construcció i el regidor de Manteniment de l'Ajuntament de Terrassa, Pedro Domínguez. Segona edició d'un projecte europeu coordinat per la Diputació de Barcelona que busca que els centres escolars i equipaments públics estalviïn energia. Del Vallès Occidental hi participen 12 centres de primària i secundària. De Terrassa, el Centre Cívic Francesc Macià. 12 centres escolars de primària i secundària del Vallès Occidental, juntament amb 2 equipaments públics, participaran en el projecte europeu Euronet 50x50 Max. Es tracta d'una iniciativa coordinada per la Diputació de Barcelona que arriba a la segona edició i que fomenta l'estalvi energètic en els equipaments que hi participen. Els diners que s'estalvien amb les accions que facin en aquest projecte es reinvertiran als equipaments. Els centres escolars de la comarca que prenen part en el projecte per estalviar energia estan situats a Badia del Vallès, Castellà, Cerdanyola, Sant Cugat, Sant Quirze i Vacarisses. També participa el Centre Cívic Francesc Macià de Terrassa i el Poliesportiu de Vacarisses. D'aquesta manera, els ajuntaments veuran com les factures energètiques dels equipaments són inferiors i les escoles veuran recompensat el seu esforç amb diners. A tall d'exemple, si una escola estalvia 1.000 euros, el seu ajuntament n'hi tornarà 500. En aquesta edició s'ha passat de 13 a un centenar de centres. En la primera edició hi van participar 13 centres que van rebre uns 1.300 euros de mitjana. El Centre Excursionista de Terrassa està col·laborant en un estudi que permetrà conèixer la qualitat de l'aire a partir de l'alimentació de les orenetes. La investigació feta per l'Institut Català d'Ornitologia es podrà consultar d'aquí uns mesos. De moment, l'estudi s'ha presentat aquest dilluns al CET. Un estudi relaciona l'alimentació de les orenetes i d'altres ocells urbans amb la contaminació atmosfèrica. D'aquí uns mesos ja es podrà consultar l'evolució d'unes dades que permetran establir la qualitat atmosfèrica d'un territori determinat amb l'alimentació de les orenetes. Les orenetes mengen els mosquits molt a prop del seu niu,
quan ells estan nidificant. De manera que el fet que mengin mosquits, la qualitat de l'aire es pot veure molt afectats perquè poden arribar a disminuir molt la disponibilitat de mosquits. De manera que llavors es podrà correlacionar l'evolució d'aquesta població d'oranetes amb l'evolució també de la qualitat de l'aire. De manera que llavors podrem correlacionar si la població d'oranetes doncs, puja o baixa, si es pot veure correlacionada també per la qualitat de l'aire, si va cap a bé o cap a malament. No? El centre excursionista on s'ha exposat el treball col·labora en aquest projecte en el qual també hi participen 200 municipis més aportant dades de tot Catalunya. A Terrassa, des de fa 6 anys, augmenten els nius d'oranetes fets malbé. No sempre hem pogut fer els mateixos carrers, però els llocs on no hem pogut fer, el que sí que s'ha detectat és que augmenta el nombre de nius trencats, no? De nius que no estan fets servir perquè s'han trencat per diferents causes o que han desaparegut. Estudis com aquests ja han donat bons resultats a partir de la coloració del plomatge de les mallerengues carboneres. A motiu de la celebració dissabte del Dia Mundial contra el Càncer, el Centre Comercial Baricentro de Barberà del Vallès acull l'exposició Mujeres al Natural, una cinquantena de fotografies de dones destacades que han estat entrevistades per la periodista Nieves Herrero. El Centre Comercial Baricentro Barberà del Vallès s'ha sumat a la commemoració del Dia Mundial contra el Càncer de Mama. En col·laboració amb la Fundació Sandra Ibarra s'ha organitzat una exposició fotogràfica. La mostra Mujeres al Natural s'ha inaugurat apadrinada per la periodista Nieves Herrero. Es tracta d'un recull de 50 imatges del fotògraf Luis Malibrán que conviden el visitant a iniciar un viatge cap a l'univers femení més íntim. Totes les dones que apareixen a les fotografies han destacat per la seva feina en àmbits molt diferents. Polítiques, periodistes, escriptores, esportistes o models, totes han deixat de banda el seu entorn més mediàtic per donar pas a una imatge que mostra la seva soledat o els fantasmes que les acompanyen. Esta exposición está compuesta de 50 fotografías de mujeres que se dejaron entrevistar hace un tiempo por mí y cedieron su imagen para que hiciéramos una exposición. Se me ocurrió que juntando esas fotografías, a lo mejor si íbamos con la exposición de forma itinerante por toda España, conseguíamos fondos para la Fundación Sandra Ibarra. Es tracta d'un projecte solidari impulsat per la Fundació Sandra Ibarra amb la col·laboració de la xarxa temàtica d'investigació cooperativa en càncer, la Fundació per a la Investigació del Càncer de la Universitat de Salamanca i el Banc d'ADN. L'objectiu és aconseguir crear un biobanc de mostres, un centre que pugui recollir els teixits que actualment es fan servir a les biòpsies i que generalment es perden, unes mostres que poden ser de molta utilitat per als investigadors. Sí, ahir obríem els esports amb els bons resultats del Terrassa, que ja és tercer a la tercera divisió. Avui no podem dir el mateix del Sant Cristòbal, que ha tornat a perdre aquest diumenge. Els parroquials sumen la tercera derrota consecutiva i cauen a llocs de descens. El Sant Cristòbal ha sumat aquest diumenge la tercera derrota consecutiva després de perdre per 4-1 amb el Júpiter, un dels candidats a l'ascens. Aquesta nova ensopegada provoca que els parroquials caiguin fins a llocs de descens, ocupant ara mateix la 15a posició amb només 6 punts. Tot i el resultat tan favorable per als barcelonins, els de Rafa Bermejo han fet una bona primera meitat. El Júpiter, però, ha estat més encertat i en la seva primera aproximació en perill ha marcat. Als 13 minuts, el Heidi treu amb força des de la línia de banda i Poche remata de cap pel fons de la porteria. Tot seguit, Marc no ha sabut definir davant de Sergio en una jugada que hagués pogut significar l'empat, però el Heidi també ha pogut fer el segon per al Júpiter. A la mitja hora de joc, un bon cop de cap d'Arnau ha establert l'empat en el marcador. Rubén Ruiz ha tingut a les seves botes el segon per al Sant Cristòbal, en una rematada que ha anat al pal. Del possible 1-2, però, s'ha passat al 2-1. Un embolic dins l'àrea petita dels agarencs l'ha aprofitat el Heidi per avançar de nou al seu equip abans del descans. En el segon temps, el Júpiter ha estat superior. La falta de punteria dels davanters locals i Francis han evitat que arribés el tercer gol en els primers 10 minuts. Al final, però, Christian ha aprofitat un primer refús del porter parroquial per fer el 3-1. El Heidi, tot un malson per la defensa parroquial, ha estat a punt de fer el quart. Aquest, però, ha arribat en el minut 78, amb una gran voleia de Pereira a centrada del Heidi. Diumenge, el Sant Cristòbal rep el Mollet, amb l'objectiu de trencar aquesta ratxa negativa de resultats.
Tampoc va treure un bon resultat el Havak, que diumenge a Can Jofresa no va passar de l'empat a un amb l'Europa, un altre dels equips que acaba de pujar a la divisió d'honor juvenil. Després d'un primer temps amb alternatives en totes dues porteries, els gols van arribar en la segona meitat. Albert, als dos minuts de la represa, va avançar el conjunt d'Oliver Vallabriga, però Eric, en el minut 79, va establir l'empat per als visitants. El Havak va disposar d'ocasions per marcar en el tram final del partit, però el marcador ja no es va moure. Els agarens, amb 7 punts, es mantenen en llocs de descens. Diumenge viatgen fins a Mallorca per enfrontar-se a l'Atlètic Balears. I en hoquei patins, una de freda i una altra de calenta per a l'Esfèric. Mentre l'equip masculí guanyava 5-1 al Roda, sumant així la segona victòria de la temporada, el femení perdia 6-1 amb el Sant Cugat a la tercera jornada de l'hoquei Lliga. En Espriu, que va aconseguir 5 dels 6 gols de les Sant Cugatenques, van ser el butxí de les Terrassenques. Tot i disposar-ne d'ocasions, les locals van estar més encertades de cara a porteria i al descans ja guanyaven per 4-1. En quatre dianes d'Espriu. Marta Montpar va ser l'autora del gol de l'Esfèric. Al segon temps, Judit Navarro i de nou Espriu van completar la golejada. L'Esfèric, que té un partit pendent per jugar, ocupa ara mateix l'últim lloc de la classificació. Dissabte el conjunt de Guillem Pérez debuta a casa davant el Vilanova. I en bàsquet, l'únic equip terrassenc que ha guanyat en la sisena jornada a la Copa Catalunya ha estat el Sant Pere Solmania. Per la seva banda, l'Esfèric ha sumat la sisena derrota consecutiva. El Club Natació Terrassa ha caigut contra l'Arenys. El Sant Pere Solmania ha estat l'únic representant agarenc que ha guanyat en la sisena jornada a la Copa Catalunya masculina de bàsquet. Els de Xavi Camacho han derrotat aquest diumenge els Lluïsos de Gràcia per 68-66. Sumant així la segona victòria de la temporada. Els del Casal han estat superiors, tot i que el marcador final indiqui un major equilibri durant el partit. El Sant Pere ha dut la iniciativa en tot moment, mostrant-se molt intens en defensa i molt segur en el tir exterior. L'avantatge local ha arribat als 13 punts en el tercer quart, diferència que el conjunt barceloní s'ha encarregat d'anar reduint en l'últim període. El Sant Pere és 14è, tot i que té un partit pendent per jugar contra el Jack Sants. En el mateix grup 2, l'Esfèric ha sumat la sisena derrota consecutiva, després de caure per 48-73 amb l'Andorra B. Els de Manel Blanco, últims, no coneixen encara la victòria aquesta temporada. En el grup 1, mal partit del Club Natació Terrassa Arenys, amb qui ha perdut per 21 punts de diferència, 77-56. L'equip de Vicente Gómez ocupa la 14a posició. Pel que fa als equips terrassens de la primera catalana femenina de bàsquet, noves derrotes dels tres conjunts que no acaben d'aixecar el cap a la Lliga. Tant les noies de natació com les dels dos equips de la JET han perdut els seus respectius partits. Els equips terrassencs de la primera catalana femenina de bàsquet no reaccionen i aquest passat cap de setmana han sumat una nova derrota i amb guió pràcticament idèntic tant per al Club Natació Terrassa com per a la JET B, que han anat de més a menys en els seus respectius compromisos. El Natació ha perdut a casa davant del TGN Bàsquet per 43-46 i suma la segona derrota consecutiva. Les agarenques han estat molt regulars en atac, aconseguint 16 punts per només 7 del seu rival en els primers 10 minuts. Però a mesura que passaven els minuts, les visitants han anat entrant en el partit, reduint les diferències fins al punt de capgirar el marcador en l'últim quart. Amb aquesta derrota, el Natació baixa fins a la desena posició. Pitjor li van les coses al sènior B de la JET, que encara no coneix la victòria a la Lliga i ocupa la penúltima posició. Cinquena derrota de la temporada per a l'equip de Jordi Segura, que aquest diumenge ha perdut per 41-54 amb el Sant Just al pavelló de Can Jofresa. Les agarenques també han començat molt inspirades en atac, però no han cregut en la victòria. Les del Baix Llobregat, que tan sols havien aconseguit un triomf fins a aquest partit, s'han endut els dos punts. Per la seva banda, el sènior A de la JET ha sumat la cinquena derrota a la Lliga en perdre per 67-49 amb el Viladecans. L'equip de Pere Sancerni és últim al grup segon de la Copa Catalunya. La pel·lícula La Plaga obre aquest dimecres al Cinema Catalunya el cicle DA. És una iniciativa de Nou Cinema Art,
una difusora audiovisual especialitzada en la promoció i difusió del millor cinema internacional contemporani inèdit a les nostres pantalles. En total es podran veure 8 films. La pel·lícula La plaga, de Neus Ballús, obre aquest dimecres al Cinema Catalunya el cicle D, que porta a Terrassa la projecció de 8 produccions del catàleg de cinema d'autor. El DA és una iniciativa de Nou Cinemart, una difusora audiovisual especialitzada en la promoció i difusió del millor cinema internacional contemporani inèdit a les nostres pantalles. Amb caràcter mensual, els dimecres a les 10 de la nit es projectaran al Cinema Catalunya les pel·lícules d'aquest catàleg dins de les sessions de la Filmoteca de Catalunya. En aquesta primera sessió, el 23 d'octubre, es podrà veure La plaga, una obra a mig camí entre el documental i la ficció que parla de la crisi econòmica actual a través de la història de 5 persones de l'extraradi de Barcelona que lluiten per sobreviure. Cap d'elles és actor professional. El film és el resultat d'un procés de treball conjunt que ha durat 4 anys i que va ser seleccionat per inaugurar la prestigiosa secció Fòrum de l'última edició del Festival de Berlín. El cicle D'A inclou la projecció de 7 pel·lícules més, totes en versió original subtitulada i no estrenades prèviament al nostre país. Joan Pons i el seu grup, El Petit de Calaril, van presentar diumenge a la Nova Gescava el seu darrer treball, La figura del buit. Després de 3 discos singulars, el cantant lleidatà es torna a reinventar per sorprendre els seus seguidors. El concert formava part de la nova temporada de música programada per l'Ajuntament. Amb la seva música us deixem. Teniu més informació al terrassadigital.cat. Gràcies per la vostra atenció. Fins demà. Que vagi molt bé. Un vist de baix amb collones segur que mai no...